Bé, en primer lloc, bon dia a tots. Suposo que molts en coneixeu, però si algú de vosaltres no em coneix, jo sóc Joan Serra, sóc investigador dintre l'IRTA i l'única cosa que el meu lloc de treball no està aquí, jo estic a Girona, el que passa que sí que vull que venim a donar suport als companys d'aquí de Lleida amb la jornada aquesta. I a mi m'ha tocat, bueno, ensenyar-vos les varietats de blat, bé, moltes coses del blat. Val? A veure si són capaços de veure plegats. Bé, alguns sereu pagesos d'aquí de la zona, no? I ara aquí el que veurem és una col·lecció de varietats de blat de primavera. Però si jo us pregunto d'alguns de vosaltres d'aquí quines varietats de blat feu, no sé si hi ha algun pagès de per aquí. Quines varietats feu? Feu varietats de primavera o varietats d'hivern? Xambo. És a dir, estem en una zona que, malgrat que jo us explicaré varietats de primavera, diguem-ne, heu d'obrir una mica el ventall, perquè no són aquestes únicament les que s'adapten, sinó que podem anar cap a varietats, diguem-ne, hivernals, sobretot més precoces. I si mireu aquí les que ens surten amb aquestes, hi ha varietats com el Xambo, que ja heu comentat, que funciona molt bé, o Tocayo, que són varietats que són, fiquem-hi, hivernals o que tenen ja trets de varietats de primavera. És a dir, primera cosa, obriu el ventall, que va més enllà del que us explicarem. Bé, estem parlant de cicle, no? Parlem una mica de cicle. Si jo us dic aquestes dues varietats i jo us dic quina és la de cicle més precoç, us atreviu a dir quines són les de cicle més precoç? Home, com vosaltres aneu al camp, no serveix mirar-ho des del cotxe. Què hem de fer? Ens hem d'acostar, no? Doncs va, sense por, ens acostem una mica, no? Veniu. Podem mirar aquesta i podem mirar, per exemple, aquesta. Fixeu-vos, les coses en agricultura no es veuen des del cotxe, sinó que t'hi has d'acostar. Si agafeu aquesta varietat i mireu, veieu aquí el gra que té. Necessito algú que m'ajudi. Qui és que vol ajudar aquí a aguantar? I així, va, vinga. Vinga, va. Veieu aquí que es veu el gra. Si agafeu aquesta d'aquí i busqueu el gra, veieu? I aquest d'aquí, si l'apreteu, veieu que és un gra que és bastant més líquid, que està, diguem-ne, en una fase més lletosa, en canvi aquest d'aquí, que està més fet, ja està bastant més fet. Això són temes importants, que al final és el que ens dona una idea de l'adaptació que té la varietat a cada zona. I llavors, fixeu-vos, si ho mirem de lluny ja quasi ho veiem, veieu que hi ha varietats que són més tardanes i altres que són més precoces, sí? M'ho podeu discutir, el que us digui? Sí? Doncs vinga, si algú vol, no m'ho discutiu, seguim. Vinga. Bé, anem repassant les varietats. Si hi ha alguna que us interessa especialment, m'atureu i comentem el que vulgueu, però jo el que faré és anar una miqueta ràpid i sobretot m'aturaré amb alguns caràcters que penso que són interessants. Bé, aquesta és la varietat Asakuna, és el segon any que la tenim. Aquí tenim una varietat que és LG Masaya. Aquesta és dintre varietats d'aquestes primeres hi ha alguns programes importants. Un dels més importants és el que correspon a LG Seeds. Veureu que hi ha moltes varietats que comencen per LG, que és un programa bàsicament de producció en Andalusia, que són varietats bastant curtetes. Aquest és el Masai. Vinga, si jo us dic aquesta varietat, és una varietat que es diu Santaella, també d'un programa, diguem-ne, que està fet a Andalusia. Si jo ara imagineu-vos que us pregunto, aquesta varietat com la veieu en malalties? Què en digueu? Estem a lo de sempre, no val a mirar des del cotxe. Per saber si hi ha malalties, què hem de fer? No destrossem la parcel·la. Veniu, mireu. N'hi ha o no n'hi ha? Veieu aquesta de color blanc? Fixeu-vos que està a la fulla, també està a l'espiga, però si algú de vosaltres s'hi fixa, això seria cendrosa. És una malaltia de les importants que afecta el cereal. Això seria la cendrosa. Però si algú de vosaltres, jo ja a la meva vista ja falla una mica, però si algú de vosaltres s'hi fixa, veureu que aquí hi ha com uns puntets blancs al mig d'aquestes relacions. Ho veieu? Ho veieu o no ho veieu? Hi ha com uns puntets blancs. Això són els òrgans de fructificació del fongs. Fent una salvetat molt gran, que segur que direm és inexacta, serien com els bolets que fa aquest fong. Passa que no són bolets com els rovellons, són bolets més petits. Llavors, fixeu-vos, tenim una varietat que la cendrosa l'ataca. No solament l'ataca, sinó, fixeu-vos, que no té mecanismes clars per frenar el seu desenvolupament. Fixeu-vos
que no solament això, sinó que s'està reproduint. Aquesta varietat què és? És una varietat clarament susceptible. Això són coses de les que mirem, és a dir, nosaltres hem de ser capaços de totes les varietats, sobretot els que ens seguiu, bé sigui a través de publicacions que fem a extensius.cat, bé sigui a Recommends, hem de ser capaços de dir-vos a totes les varietats si són susceptibles o no a malalties. Ho veieu? Sí? I no solament això, no únicament dius si en té o no en té, sinó que aquí al costat, ara no ho mirarem, però aquí al costat tenim les mateixes varietats tractades amb fungicid. I d'aquesta manera el que podem avaluar és de quina manera aquest estat de fong ens està repercutint en paràmetres importants com pot ser la producció o la qualitat. Sí? Sí, us he convençut? Voleu preguntar alguna coseta? A algú li fa il·lusió? Però bé, no direm, jo aquesta varietat jo l'he agafat d'exemple, ja que li he parlat d'algunes coses, diguem-ne, que poden ser no positives, en Santa Ella també podem parlar de coses positives. Per exemple, Santa Ella, si algú vol estar en projectes de qualitat, una de les característiques que té és una extensibilitat molt llarga. Això, que és una característica interessant, no sempre la paguen, que no sempre els fariners paguen tot. Però bé, és una característica. Vinga, anem seguint. Trec que si hi ha alguna pregunta me digueu, Segueixo d'aquí i m'aturo en aquesta varietat. Veniu cap aquí. Acosteu-se, acosteu-se. Aquesta és la varietat Arturnic. Aquí el que jo us volia és introduir la idea de coses que estem fent una mica ja pensant en el futur. I és que els pagesos cada vegada més heu de pensar en fer quilos, és obvi, si pot ser qualitat, però cada vegada més tenim unes demandes de la societat que ens demana que hem de fer aquests quilos i aquestes qualitats les hem de fer amb menys inputs, si és possible, sobretot determinats inputs, com pot ser, per exemple, el cas del nitrogen o tractaments fungicides o així. Llavors, no els tenim aquí, però sí que tenim en altres llocs projectes que el que estem intentant és avaluar d'aquestes varietats quines, per exemple, on amb menys quantitat d'adob aconsegueixes més o menys el mateix. M'he aturat aquí perquè aquesta és una varietat que li tenim en alguns projectes d'aquests i Arturnic és una varietat molt bona, però també sabem que és una varietat a la que fallen una mica, és a dir, a la que la produïm en condicions, com diria jo, no tan favorables, ens punxa una miqueta més que d'altres. Cada vegada més la feina de pagès, diguem-ne, té moltes exigències, cada vegada més haurem de ser capaços d'avançar cap a varietats, això tenim projectes i ja us irem explicant els que ens aneu seguint, sí? M'he explicat, sí? O sigui que feina en tenim per endavant. Vinga. Cies, vaig passant una mica de pressa. Acorazado, si algú vol una varietat de qualitat, aquesta és una varietat, diguem-ne, que té força molt elevada. És força molt elevada, és una varietat que la producció és més baixa, però bueno, aquí déu-n'hi-do el bé que està, se veuen com bastantes espigues i déu-n'hi-do el bé que està. Aquí només us volia fer un èmfasis, és a dir, com parlem de qualitat, normalment ens fixem en alguns paràmetres com pot ser proteïna, pot ser hem de produir proteïna, això vol dir que hem de vigilar la fertilització, que hem de vigilar la varietat, ha de tindre una força determinada, però la qualitat hi ha un paràmetre que encara no està definit del tot. Ara tindrem aquí un gra, hi ha un moment que tindrem el gra, i hi ha un paràmetre que es defineix quan tenim el gra abans de collir, després de maduresa i abans de collir. Això és el que se'n diu l'índex de caiguda. I l'índex de caiguda vol dir que aquell gra, si hi ha determinades condicions, es pot començar a iniciar el procés de germinació. Ho heu vist, blats que es grillen. Això us ha passat alguna vegada, no? Això és fatal per planificació. I és una cosa que no deixa de ser frustrant pel pagès, perquè te pots passar tota la campanya intentant fent-ho bé, i llavors, te se fica a ploure o tens unes determinades circumstàncies i ho perds. Aquí, aquesta zona d'aquí, jo diria que és un problema, fiquem-hi relatiu, si voleu una mica secundari, perquè aquí no plou tant, però en determinades zones, per exemple, si us anéssiu a Girona, és un problema important, fins al punt que ho mirem com també intentar agafar varietats que aquest inici de germinació abans de collir es produeixi menys. Sí? Voleu preguntar alguna cosa? Bé, aquí fixeu-vos que hi ha una varietat, Suyanqui, que és una varietat que és diferent de totes les altres. Totes les varietats que tenim aquí, menys aquesta, són varietats que es multipliquen per pol·linització lliure. Què vol dir això? Vol dir que aquí vosaltres collireu el gra aquest i el sembrareu i us sortirà, a grans trets, simplificant, us sortirà la mateixa varietat. Aquesta no. Aquesta és una varietat híbrida.
Què vol dir això? Vol dir que aquí hi ha hagut una línia mascle, s'ha hagut d'obtenir una línia femella, s'han hagut de creuar i el que en surt, que és la F1, el gra que en surt, és el que sembrem aquí. Clar, ja us ho podeu imaginar, aquest procés de tindre una línia mascle, una línia femella, creuar, tot això fa que el gra sigui bastant més car, no? Sigui un gra que sigui bastant més car. Fixeu-vos que és una opció molt diferent de la resta. Tenim un gra que és bastant més car. Però bueno, això, la F1 aquesta, diguem-ne, també té unes altres característiques, que és el que us vull fer veure per entrar una mica a conèixer això. Jo aquí he arrencat unes plantes, unes són d'aquí, l'altre són d'aquí. Agafo les mateixes que he agafat altres vegades, que si no em faran fora perquè només faig que arrencar plantes, llavors no en quedaran, no en quedaran. Fixeu-vos, aquesta d'aquí seria la varietat normal, això és arturnic, fixeu-vos com està. I aquesta seria la varietat híbrida. La F1 el que té és un major vigor vegetatiu. Què vol dir més vigor vegetatiu? Més vigor vegetatiu vol dir que les tiges són més gruixudes, sí o no? Més gruixudes aquí, les fulles són més grosses, la planta té més desenvolupament, probablement també té més arrel, té més valor, més vigor vegetatiu, te fa més fillols. Fixeu-vos en aquest detall, si fa més fillols, què vol dir? Vol dir que la podem sembrar més clara. Ho veieu que està sembrada més clara? Ho veieu? Està sembrada més clara, i això, diguem-ne, permet compensar, com a mínim en part, el fet que la llavor sigui més cara. Però són les varietats híbrides, sempre anem amb varietats, diguem-ne, aquí està sembrat a 160, crec, t'ho dic de memòria, crec que 160, els altres estan a 400, és a dir, te'n vas a menys de la meitat. 400 llavors, permeto quadrar, llavors, Llavors, aquí, fixeu-vos, clar, jo us estic dient, això té més vigor vegetatiu i vosaltres, home, una aproximació senzilla que podeu fer, podeu dir, què cony diu aquest, no? I a més és veritat, i què hi guanyem nosaltres que tingui més desenvolupament? Home, si fos farratge encara, però a vosaltres què us interessa? Que hi hagi gra, no? Llavors, el quid de la qüestió és saber fins a quin punt aquest més vigor vegetatiu que té, fins a quin punt ens produeix més gra que l'altre. Llavors això depèn una mica d'espècies. Algú de vosaltres fa blat de moro? Algú ha de fer blat de moro? No? No hi ha ningú? Sí? Doncs el blat de moro suposo que no teniu cap dubte en fer híbrid. De fer un que no és híbrid a fer un que és híbrid vol dir multiplicar la producció per 5, per dir alguna cosa. No hi ha color, no hi ha cap discussió. Si heu anat a la colza, home, allà ja els paràmetres són més justets, tot i que ara estem fent híbrids, ha costat una mica Déu i ajuda, no? Però ara ja són tot híbrids. Amb els blats, o inclús amb l'ordi, amb els cereals d'hivern, aquesta fase encara no està del tot completada, és a dir, encara no està del tot clar que aquesta tecnologia tingui avantatges pel productor, és a dir, que tot el cost que té produir la llavor li surti a compte, i tingui avantatges per a vosaltres, que el rendiment que surti us compensi. Sí? Parlo del tema dels híbrids, ja us he explicat moltes coses, i com que sou els últims, si algú se'n vol emportar-ho, si us fa il·lusió, híbrid, vale? I de sanitat, com està? Tothom me diu, és més sa aquest, home, jo dic-lo de sempre, mireu, i si us fixeu a sota, també té fulles que tenen cendrosa. És a dir, el fet que sigui híbrid no vol dir que sigui necessàriament més sa. Hi ha l'EMA també? Com? L'EMA. Sí, clar. Ara aquí volia aturar amb pistolo, no tant per pistolo, que també, que és una varietat interessant, sinó perquè hi ha un grup de varietats que tenen una certa similitud amb aquesta, amb el pistolo, que són varietats que venen del programa d'RGT, seria el pistolo, Macareno, que no hi és, o el Michelino, que ho veurem, o no sé si us sona Quirico, aquestes varietats. Aquestes varietats, fixeu-vos, totes són varietats que són més aviat altetes, veieu? Fixeu-vos, el seu cicle, home, no és tan llarg com la que hem vist allà, però sí que dintre els que tenim aquí més aviat és una mica llarguet, i són varietats que tenen un potencial de producció elevat i tenen normalment, al principi vegeten bastant, inclús són altes, que fa que, per exemple, amb les herbes competeixen més aquestes que pas altres.
Bueno, aquí el pistolo i el pistolo Michelino són veritats que la seva qualitat apunta cap a interessant, el que passa que tenen algun matís de diferència que fa que, per exemple, nosaltres estem utilitzant més per panificació Michelino perquè té una certa tendència més cap a l'elasticitat, un pH una miqueta més baix. Vale? Per això tirem una mica més cap a Michelino, però el que us he dit aquí d'alçada, aquests els problemes que tenen és que són sensibles a l'ajagut. No sé, home, algú de vosaltres tirarà purins, algú de vosaltres... Doncs és una veritat que són veritats que s'ajauen més. Vale? Sí? Seguim. Tempero, Baroja... Bueno, el Michelino pràcticament us ho he explicat. Fixeu-vos que té una retirada, Ara que ho veiem una mica des de la distància. Veniu cap aquí. Veniu cap aquí. Veniu. Fixeu-vos que té una retirada, però bueno, ja també us he marcat una mica els punts de diferència que podem trobar amb unes i les altres. Sí? Vinga. Ja veieu que hi ha gent que té més imaginació que d'altres amb els noms, RGT Calimocho. Fixeu-vos que aquesta és una varietat, home, si jo us dic motxa podem passo perquè té una mica d'aresta, però fixeu que l'aresta és molt petita. Home, algú de vosaltres ha de tindre problemes de senglars. Hi ha algú que tingui problemes de senglar? Tothom. Llavors, molts de pagesos, uns més que altres, davant dels problemes de senglars que fan varietats d'aquestes que no tenen aresta, que normalment el senglar els afecta més, normalment no els volen. Només fer aquest comentari simple. RGT Bartolo i seguiu-me, anem cap allà baix. Així ho he dit al revés. És dir, si voleu que no hi hagi senglar, no vol dir que no hi hagi senglar, també acaben anant, perquè al final... Però en principi el fet que tingui aresta és un avantatge en el sentit que no els agrada tant. Vinga, va. Esperado, aquesta és una varietat que l'estem seguint, pot tindre un cert interès. Això ve de programes de millora nacionals. Ància. Bé, no sé si algú de vosaltres està interessat en fer varietats per panificació. Aquesta és una varietat que té una qualitat interessant, però fixeu-vos, una de les característiques que té és la seva alçada. Veieu que és una varietat molt... Jo diria que probablement és la més baixa de l'assaig. És una varietat bastant baixa. Això vol dir que els que forceu fort, purins i aquestes coses, veurà que té interès. I és una varietat, diguem-ne, que per panificació té interès, tret de zones, algunes zones ho mirem amb una mica més de compte, que si és zones com a Girona, perquè se'ns pot grillar el gra. A zones com Girona optem per una varietat que potser no té tanta qualitat, però us dona més seguretat, que és Michelino. Un dels avantatges que té és que no se'ns grilla el gra Michelino. I això com plou, imagineu-vos, pagesos que porteu tot l'any cultivant i abans de collir se'n van borris, doncs això és el que intentem evitar. Vinga, va, anem seguint. LG Reventón, vaig passant una miqueta ràpid, Alaminos, Alegries, home, ens aturem en aquesta, vinga. Ens aturem en el Chambo. Bé, la varietat Chambo és una varietat que és molt productiva, però és una varietat que inclús podria apuntar amb alguns aspectes cap a qualitat, però a l'hora de la veritat ens té alguns defectes importants que fa que almenys nosaltres pel tema qualitat no hi apostem menys. És una varietat que al final acaba sent bàsicament pinso. Per què? Quins són dos dels paràmetres que no acompanyen massa en qualitat? Un és el pes específic, que és una varietat més aviat de pes específic i fiquem-hi justet algunes vegades, i l'altra cosa que és una varietat que el contingut en proteïna és més aviat baixet. Per què pot passar això? No sé, agafem una espiga. Fixeu-vos que és una espiga motxa, no sé, agafem una espiga d'aquestes d'aquí, amb aquesta. Si jo us preguntés quina d'aquestes espigues té més número de grans, quina diríeu? No els hem comptat, potser que ens equivoquem, però fíjame que és probable que sigui aquesta. Aquesta té més números de grans que aquesta, també és una mica més tardana, té més números de grans. Què vol dir això? Si aquí véssim més número de grans, això és veritat, què vol dir? Vol dir que cada tija ha d'omplir més grans. És a dir, vol dir que són varietats que tenen el que diguem una alta fertilitat d'espiga, és a dir, tenen espiga més grans, però això a la pràctica també comporta que cada tija ha d'omplir més grans. Són varietats que moltes vegades són més dependents de condicions que es poden trobar més ara al final que pas altres. Això que tingui una alta fertilitat d'espiga,
que sigui diguem, una mica més tardana. L'alta fertilitat d'espiga ens dona un potencial de producció més alt, però que sigui una miqueta més tardana podria ser una de les explicacions del perquè el pes específic a vegades no ens acompanya tant. I de fet moltes vegades trobareu en varietats d'aquestes, que algunes venen de França i així, que allà les condicions els afavoreixen més, amb aquest emplenament diguem-ne més tardà, i que aquí ens falla una mica el que és l'ompliment. No sé si m'he explicat o no m'he explicat. M'he explicat o no m'he explicat? I els grans són més clars aquí, oi? Els? Els grans. Sí, no ho hem... O sigui, Són més sí. clars. Hi ha una altra característica, home, em fareu parlar de moltes coses. Si fixeu-vos, aquí, si agafem aquesta espiga, home, jo diria que els grans són més aviat clars, no? Això, aquestes espigues, que tenen les espiguetes bastant separades, se'n diuen latses. Tens una espiga més gran, que no vol dir necessàriament que hi tinguis més grans, perquè n'hi ha altres que són més denses. Però als pagesos, que us agrada així, espigues grosses, encara que a vegades enganyen. Enganyen, sí. Que us agrada això? Estic d'acord. Que a vegades us agrada això d'espigues d'aquestes que se'n diuen latses, que... Sí? Bueno, però l'espiga la podeu tindre més latsa, és a dir, amb els grans més separats, o també pot ser més compactes, que a vegades no us agraden tant, però, bueno, rota. I m'aturo en aquesta, Tokayo, vinga. Bé, la varietat RGT Tokayo, algú deia gran varietat, i és veritat, és una de les varietats que ha marcat, o està marcant, si voleu, època. No? Alguns en fareu de Tokayo, no? És una varietat, a més és un cicle així mitjanot, que s'adapta a moltes zones diferents, que té un ampli període de sembra, que té moltes coses positives. Però fixeu-vos, igual està passant amb els ordis i ens està passant també amb el blat. Moltes vegades, sense adonar-nos en compte, quan sembrem una varietat i una varietat es ve molt cultivada, quan veiem a la superfície, els defectes, entre cometes, les limitacions que té aquesta varietat apareixen més, es veuen més. Aquesta varietat, el Tokayo, sabem que és molt susceptible a unes malalties que és el rovell. Si ho mireu aquí no n'hi ha, però sabem que és molt susceptible a rovell. Llavors, què ens està passant? És susceptible a rovell bru, molt, a Girona això ho sabem perquè allà n'hi ha més, aquí algun any agafareu, vigileu, i ara aquests darrers anys, sobretot el que està passant una mica amb l'augment de temperatures, és que se'ns està introduint un altre tipus de rovell en el qual la varietat aquesta és molt susceptible, que és el rovell que diguem de la tija o el rovell negre. Si alguns té contactes amb Andalusia o així, poder els hi ha arribat, que els estan arribant races de rovell negre que són molt agressives. No sé si algú té aquests contactes. Jo aquí senzillament us volia dir això, vull dir que el fet d'introduir varietats vol dir que problemes que no tenim es puguin venir, i aquí hem de vigilar sobretot pel rovell negre, el rovell de la tija. És un rovell que té pústules negres, que apareix amb el que en diguem la tija, que a vegades la tija no és ben bé la tija, és aquesta part de la fulla així una miqueta més alta. Llavors, compte, veurem amb el tema del canvi climàtic i aquestes coses, però vigilem a veure el rovell negre fins a quin punt acaba d'esdevenir sent important a casa nostra. És a dir, que els pagesos heu d'estar acostumats, que mai en sabreu prou, sinó que sempre anem tinguent nous reptes, i un repte pot ser el rovell negre. Vinga, i jo em sembla que aquí quasi acabo amb el que us volia dir. No sé si em voleu preguntar alguna cosa.